L'advers de la carta, a banda de l'escriptura de Picasso, va acompanyada de dos dibuixos. Per una banda, una estilització d'una flor, que tota vegada que està colorida en blau i vermell, tal vegada doncs, podria fer al·lusió a la flor de lis francesa, i de l'altra un personatge, un retrat d'un personatge que a la mà dreta porta una ploma i a la mà esquerra una lira. Per tant, podríem estar davant d'un amic. S'ha parlat d'Eduard Marquina. Per altra banda, el revers, a banda de la signatura i de la data de la carta, és interessant perquè a la part inferior ens dona informació del allotjament on Picasso estava, concretament el 130, el número 130 del Boulevard de Clichy. Per tant, sens dubte, no tenim dubte que es tracta de la segona estada de Picasso a París, quan es va allotjar a casa del seu amic i marxant català, primer marxant, Pere Manyac. Amb aquest ingrés es reforça un cop més una de les missions del Museu Picasso, que és posar en valor la relació de l'artista amb Barcelona i amb els seus amics catalans. I d'altra banda, també val a dir que aquest ingrés ha permès al museu fer una exposició dossier on, concretament a la sala 8 de la col·lecció permanent, doncs, on contextualitza aquesta obra amb altres dibuixos i retrats que Picasso va fer de Miquel Utrillo.